mirada està cosida amb fil de pluja, al costat d'un paisatge. Poemes que guarda el llibre d'edat d'or i al costat dels quals apareixerà una llum. Cuando ya nos acostumbrábamos al buen tiempo, provocas la tormenta, lluvia súbita, y tiznas de sombra la campana del cielo, cortándole a la tarde sus colores. Pero todo dice que este aguacero inclemente que emana y crece y parece un río, després de tants anys, de tant de temps, han tornat a cercar-se en aquesta ciutat, tan plena de records, gairebé oblidats. Han tornat a cercar-se sense saber per què, telerosos de reviure la joia d'uns anys fatalment perduts. I en aquesta cambra volgaren tot, d'antuvi en reserva, meravellats després, han tornat a descobrir allò que creien ofegat pel seny impúdic. Ja res no els importa. Serà així, amb aquesta llum tèrbola del matí, que s'escampa amb abandó pels carrers, entre el silenci de la ciutat deserta. El ventijol del dia farà revolar un paper i escoltaràs copejar alguna porta desballestada, sense que cap mà s'atansi a tancar-la. Cal fer-se a la solitud com a un joc, durar i resistir.